La fusta és un recurs renovable que es pot reciclar i reutilitzar. A més, és reservori de CO2, i això fa que sovint es faci una associació directa entre fusta i sostenibilitat, encara que no sempre és així. En aquest capítol veurem quins aspectes hem de tenir en compte per escollir la fusta per tal d'assegurar-nos que estem optant per una opció que sigui realment sostenible. El primer que ens hauríem de preguntar és per què la fusta es considera un material sostenible. Hi ha moltes raons, i algunes de les més destacades són les següents. Primer, que és un recurs renovable. El cicle de creixement, vida i mort dels arbres, gràcies a l'energia del sol, és constant i relativament ràpid. Per tant, si es consumeix fusta d'un bosc d'una forma adequada, el bosc tornarà a generar més fusta sense que això suposi un impacte ambiental rellevant. A més, l'ús de la fusta evita la utilització de recursos naturals no regeneratius com el petroli o els metalls. És un material natural. Els processos de transformació de la fusta poden arribar a ser mínims, per tant, s'utilitza molt poca energia per convertir un arbre en un producte de fusta. És un material reutilitzable i reciclable. Hi ha diverses maneres de reutilitzar la fusta o de reciclar-la, i fins i tot es pot acabar utilitzant com a adob o energia calorífica. És un material amb balanç d'emissions neutre. Quan la fusta es degrada o es crema, allibera CO2, però és un CO2 que havia absorbit prèviament, per tant no contribueix al canvi climàtic. A més, durant tota la seva vida útil emmagatzema CO2, per tant tota la fusta que genera els boscos va reduint la concentració de CO2 que hi ha a l'atmosfera. És un material saludable. No emet substàncies nocives per la salut humana, regula la humitat de l'aire i en general suposa un increment de confort per a les persones. És un bon aïllant tèrmic. Ja vam veure en un capítol anterior que, per exemple, les finestres de fusta són molt interessants a nivell tèrmic sempre que estiguin ben fetes i garanteixin l'estanquitat al pas de l'aire. Per tant, ja veieu que en general escollir la fusta com a material de construcció és una opció més sostenible. Tot i així, com dèiem abans, cal tenir en compte alguns aspectes per assegurar-nos que realment estem fent una tria sostenible del material. El primer que cal saber és que existeixen certificats que garanteixen la legalitat i sostenibilitat dels productes de fusta. Hi ha diversos conceptes que cal conèixer: la certificació forestal, la cadena de custòdia, la certificació dels aspectes ambientals del producte i la certificació de la gestió ambiental de l'empresa. La certificació forestal és un procés en el qual s'audita la gestió forestal d'un bosc. S'exigeix el compliment d'uns determinats criteris establerts per una entitat certificadora. Si es compleixen aquests criteris, la fusta pot lluir un segell que indica que en l'explotació forestal s'està complint la llei i determinats criteris de sostenibilitat. Els principals sistemes de gestió forestal són l'FSC i el PEFC, tot i que n'hi ha d'altres que són igualment vàlids. Cada sistema es regeix per diferents principis i criteris per oferir la certificació, com per exemple el compliment de la legislació vigent, fer un correcte manteniment dels boscos i preservar els drets de la població local i la biodiversitat. Tant a Catalunya com a l'estat espanyol i a Europa hi ha més hectàrees certificades per PEFC que per FSC, mentre que en països en vies de desenvolupament està més arrelada la certificació FSC. Aquestes certificacions ofereixen garanties de la fusta com a matèria primera, però des que la fusta surt del bosc fins que arriba a l'edifici en forma de producte, hi ha un llarg camí que pot representar diversos impactes ambientals. Per això existeix la cadena de custòdia. La cadena de custòdia és una certificació que integra les fases de transformació, manipulació, transport, emmagatzematge, producció i comercialització de la fusta. El segell dels sistemes PEFC i FSC varien en funció del tipus de producte, indicant, per exemple, si tan sols representa un percentatge de fusta controlada. A més, han d'incloure un codi de traçabilitat, de forma que resulti senzill comprovar la seva validesa. La certificació dels aspectes ambientals del producte final es fa mitjançant les ecoetiquetes. A Catalunya hi ha els sistemes d'ecoetiquetatge, distintiu de garantia de qualitat ambiental, etiqueta ecològica de la Unió Europea i declaracions ambientals de productes de la construcció. Tan sols el distintiu de garantia de qualitat ambiental té una categoria de producte sobre productes de fusta. A part de contemplar criteris que queden recollits en les certificacions que he comentat anteriorment, com el compliment de la legislació ambiental o la gestió dels boscos, també recull criteris com l'aptitud per l'ús del producte final o el tipus d'envàs del producte.
Finalment, l'última certificació que podem comprovar és la certificació de la gestió ambiental de l'empresa. Aquí no s'avalua el producte en si, sinó l'organització o empresa que el produeix. Les eines de gestió ambiental més conegudes són el Reglament EMAS i la norma ISO 14001. Són sistemes que valoren aspectes com l'impacte ambiental de l'organització, la difusió de la informació ambiental i la millora permanent en matèria de medi ambient. A la base de dades de l'Agenda de la Construcció Sostenible hi podeu trobar un llistat d'empreses que ofereixen fusta certificada. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.